Què tal, família? Com estem? Avui, dia de Sant Jordi, us vull dedicar un conte especial. Us ensenyo també els tallers que hem fet, que vam fer l'altre dia, aquesta rosa tan xula, i també aquest punt de llibre que vam fer amb la Mariona, veieu que xulo, d'aquest dragoner, els vam fer doncs, amb un taller en directe, que vam fer doncs, així interactiu. I avui doncs, us porto un conte d'aquests que m'han regalat, que es diu Contes per a nens i nenes feliços. Un llibre de l'Àlex Rovira i el Francesc Miralles, un autor que m'agrada molt i n'hi ha molts. I m'agradaria molt explicar-vos un que m'ha agradat, que es diu El sac de plomes. I diu així, pareu l'orella. El que s'ha fet està fet, però serveix per millorar. Una vegada, una noia va ofendre una de les seves millors amigues perquè no suportava veure com gaudia del seu èxit. Quan va rebre el premi al millor poema en un concurs del seu barri, li va engegar. Va, segur que l'has copiat d'algun llibre de la biblioteca. No és veritat, va saltar l'altra, que no es podia creure el que sentia. N'he fet moltes versions abans de lliurar el que ha guanyat el premi. Ets una envejosa. Després d'aquesta discussió, les joves amigues i veïnes es van deixar de parlar i cada vegada que es trobaven pel barri, canviaven de vorera o feien veure que no es coneixien. Quan la primera va veure on l'havia conduït l'enveja, va sentir llàstima i es va penedir d'haver actuat tan malament. Va anar a demanar consell a la seva germana gran, que sempre tenia idees originals per tot. En aquest cas, li va recomanar, agafa una bossa gran plena de plomes petites i lleugeres i ves-les alliberant pels carrers pels quals solies passejar amb la teva amiga. Així t'alliberaràs d'aquesta càrrega que et posa tan trista, li va dir. Tot i que no entenia com havia de solucionar la seva ficada de pota, fer el que li proposava. L'envejosa penedida es va enfrontar al principal problema. On podia aconseguir una bossa de plomes? Després de rumiar-ho molt i preguntar-ho a tothom, finalment va trobar un vell matalàs de plomes que no feia servir ningú i el va obrir amb les tisores. Va ficar totes les plomes en una bossa grossa i va anar als carrers on s'havia produït la discussió. Un cop allà, tal com li havia dit la seva germana, va començar a dispersar-les. Com que feia una mica de vent, ben aviat, el carrer sencer va quedar ple de plomes voladores que feien alçar el cap als vianants. Quan va haver acabat la missió, va anar corrent a veure la seva germana que estudiava per un examen de la universitat. Ja ho he fet! Molt bé, però era la part més fàcil, li va contestar. Perquè ara has de buscar totes les plomes per tornar-les a ficar a la bossa. En sentir aquelles paraules, la noia va tornar corrent al carrer amb la bossa buida a la mà. Però les plomes que havia escampat només eren un núvol dispers a l'horitzó. Amb els ulls plens de llàgrimes va tornar amb la seva germana, que la va consolar dient-li, de la mateixa manera que no és possible recuperar les plomes que s'han dut al vent, de vegades costa molt desfer el mal que han fet les teves paraules. Per tant, només pots demanar perdó a la teva amiga i tractar-la bé a partir d'ara. Sense perdre ni un minut, va córrer a casa de la seva amiga, que la va rebre amb una gran abraçada abans i tot que es disculpés. Un cop li va haver demanat perdó, quan li va explicar que havia omplert el barri de plomes, totes dues van riure plegades sense parar. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, i aquest conte ja s'ha fos. Espero que us hagi agradat. Fins la propera. Recordeu de seguir-me a les meves xarxes, sobretot a Instagram i YouTube. Busqueu El món del Juanito. Apa, fins la propera. Adeu.